Avui la Sílvia i el Manel han vingut a parlar de la seva darrera novel·la, Ningú com tu, escrita a quatre mans. Com bé ha dit l'Anna, de fet, ens venen a parlar d'això, de quin era el procés de treball d'elaboració i escriptura d'una novel·la a quatre mans, que suposo que deu ser una cosa molt complicada. A mi em consta, no l'he llegit, però em consta per comentaris i ressenyes que he llegit aquesta novel·la, que ho han aconseguit gairebé a la perfecció o a la perfecció. Perquè molts lectors han dit que no saps si escriu ell, o si escriu ella, o si escriu ella, o si escriu ell. I això se n'ha de saber molt, per fer-ho així, no? Ja ens explicaran. O treballar molt. Sí, també, tot. I de fet aquesta conversa va sorgir arran de les presentacions que anàvem fent, perquè quan acabes de fer la presentació i de parlar una mica de la novel·la, les preguntes que sorgeixen són bàsicament precisament la qüestió aquesta, no? De com funciona això de l'escriptura a quatre mans, no? I com ha funcionat tot plegat. I aleshores és quan se'ns va ocórrer de modificar tota aquesta qüestió de les presentacions i plantejar-ho com una xerrada precisament parlant de com s'havia iniciat el projecte aquest de la novel·la, com hem anat construint, com hem treballat aquesta escriptura a quatre mans. Però en el nostre cas, aquesta anècdota va sorgir a través d'un treball de la universitat, de jubilat, em dedico a anar estudiant. Llavors hi havia una assignatura, història de l'art, hi havia una assignatura que era de història del col·leccionisme i el profe ens va donar a tots un personatge poc conegut però que era important i perquè féssim el treball sobre aquesta persona. A mi em va tocar el senyor, que era el senyor Tolosa, Lluís Tolosa Giral, que té una col·lecció d'indumentària, però l'indumentària no és només roba, són el vestit que portava la reina del dia, no sé què. O sigui, i això està al Museu Tèxtil de Terrassa. Doncs la idea era treballar una mena de biografia novel·lada, una ficció biogràfica, anomeneu com vulgueu, però realment és que entre el tema del confinament i el tema que molts aspectes importants ell no havia pogut accedir, els aspectes importants de la vida de Lluís Tolosa, vam dir, bé, doncs agafem l'anècdota i fem ficció pura i dura, agafant, això sí, alguns dels elements de la biografia de Lluís Tolosa que sí que eren contrastables, tal com ha dit ell, no? Per La Vanguardia, que avui la biblioteca de La Vanguardia la tens en línia i se't queden els ulls allà penjats, això també és veritat perquè és una lletra minúscula, però reduïda a la màxima expressió, però tens moltíssima informació de l'època. El que s'ha de tenir clar quan escrius una novel·la a quatre mans és que, per exemple, Ningú com tu no és, de cap de les maneres, la novel·la que jo hauria escrit. I no és, de cap de les maneres, la novel·la que hauria escrit el Manel. És una novel·la diferent que sorgeix precisament d'aquesta simbiosi que es dona entre tots dos. Cadascú fa unes aportacions diferents. Jo vinc del camp jo soc filòloga, vinc del camp de la filologia, m'he dedicat sempre a la literatura, a fer ressenyes, fer entrevistes, jurat de premis literaris, clubs de lectura. Aquest és el meu món i aquestes són les aportacions que jo puc fer. Des del camp de la història. Sí, de la història i de la història de l'art, ara. Estàvem parlant d'això, no? Del sistema de treball de l'escriptura a quatre mans. Nosaltres què vam fer? D'entrada, hi ha un aspecte tan absurd, potser, us pot semblar, però és el de consolidar les mateixes eines de treball. Què vull dir amb això? Evidentment, escrivim en un Word, fent servir un Word, aquest Word, si algú escriu el capítol, i envien a l'altre, i aleshores l'altre incideix i tal. Aquest Word ha de tenir, en tots dos casos, sigui el punt de partida, vull que escrigui jo o que escrigui ell, les mateixes característiques. I us pot semblar absurd, però és utilitzar les mateixes eines. El tipus de lletra, nosaltres per exemple, en Times New Roman, de mida 12, interlineat d'un i mig, la maquetació justificada amb els mateixos marges, la numeració de pàgina en el mateix lloc. Vull dir que sigui tot exactament igual, perquè a l'hora de visualitzar, jo t'envio, tu m'envies, jo torno a enviar, et reenvio i tal, que sigui sempre el mateix. Que no sigui un text que de cop i volta és més llarg que l'altre i tal, perquè és que una altra mania que tenim és que, abans he parlat de la melodia, també el ritme. I perquè una novel·la tingui un ritme que es vagi mantenint,
un element que pot ajudar, no digui que sigui l'únic ni que només es pugui fer així, no? Però un element que es pot ajudar és un nombre similar de pàgines en cadascun dels capítols. Després trobareu novel·les que un en té 30 pàgines al primer capítol i 4 al segon, i és ben vàlida també, però una mica també hem buscat això, no? Un mateixa estructura. Doncs, d'aquesta manera consolidàvem un estil ja a nivell de visió, a nivell a l'hora de mirar-ho era el mateix. Jo volia fer una pregunta, perquè puc arribar a entendre que una persona es posi a escriure un llibre i el comença i l'acabi i ja em sembla difícil, però bé. Però què us aporta a nivell personal com perquè us tregui de la vostra zona de confort, que és el gaudir de no haver de consultar amb ningú, fer-ho jo, el meu aire, el meu estil? Què us aporta? Tant us aporta a l'escriure quan sí, perquè de fet esteu repetint, no? Sí, estem repetint. I no us... O sigui, és com un matrimoni. La vostra feina és un matrimoni de convivència. Sí, no. La dona avui no ha pogut venir, però bueno. Hi han d'haver punts que quan us heu posat a escriure un de vosaltres digui no, jo això ho vull així perquè tinc clar que això ha de ser així.